L'Ajuntament de Llívia s'ha mostrat decebut amb el poc suport que li ha donat l'estat espanyol en l'afer de la rotonda que França vol construir a la carretera neutral. El consistori va dur la qüestió a la Comissió de Límits Hispano-Francesa, confiant que l'ambaixador els donaria suport i suposaria la construcció d'aquest nus que la part francesa vol fer al municipi d'Ur, afectant de ple la carretera neutra que uneix Llívia amb Puigcerdà. Això, però, no ha estat així, ja que l'ambaixador espanyol ha notificat al seu homòleg francès que no tenen cap impediment legal per tirar endavant les obres, però que caldria que ho negociessin amb Llívia. Per França, però, això ha estat el vistiplau definitiu de la part espanyola. I han engegat la seva maquinària, estan preparant per treure l'obra a licitació i poder començar les obres aquesta tardor. I la sensació una mica que tenim aquí d'aquí l'Ajuntament, des de Llívia, és que ens han abandonat a Espanya. No sabem per què, però ens han abandonat. Parlant amb l'ambaixador, tenim una se la setmana que vam una reunió mai a Madrid, que aprofitarem per portar-li totes les signatures recollides, que estan, són 1.685, tant de Llívia com de la comarca, com de la comarca francesa, com del resto de Catalunya, fins i tot n'hi ha unes quantes d'Espanya, per portar-li això, per portar-li les mocions de suport dels ajuntaments de la comarca i del Consell Comarcal que tenim, i per tornar a si dipul... mirar si diplomàticament podem ficar el tema sobre la taula. En cas que això no fructifiqui, des de l'Ajuntament asseguren que seguiran fent mobilitzacions. Intentarem parlar amb els veïns a Llívia, prendre accions més reivindicatives, si hem de fer algun tall a la carretera, si hem de fer accions de protesta. Sobretot volem fer una molta difusió a nivells mediàtics, perquè creiem que si una cosa li pot anar en contra al govern francès o no li pot agradar, és que se'n parli negativament també d'ell, doncs, per tant, ficar una mica i el govern espanyol. L'equip de govern i la gran majoria de veïns de Llívia s'oposen a la construcció d'aquesta rotonda perquè consideren que vulnera un dels drets fonamentals del Tractat dels Pirineus, la lliure circulació dels lliviancs per la carretera neutra. A banda, el projecte tampoc es veu bé, bàsicament perquè consideren que està pensat per afavorir l'accés a una futura gran superfície comercial que es vol construir a la zona.